Samir, gràcies per venir en aquest moment. Samir, ets un angelet que ve del cel, viatjant per l'espai amb coet sideral. Estel·lar, Samuel és ben cert, t'estimem. Qui hi ha en aquest estel? Mirem. Toc, toc, toc. Qui hi ha? Soc el Samuel. Entra, entra. A veure qui viu en aquest estel. Oh, és un vaixell. Había una vez un barquito chiquitito, había una vez un barquito de papel que no podía navegar. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6 semanas, pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6 semanas, y aquel barquito navegó. Y si esta historia os parece corta, volveremos a empezar. Toc, toc, toc. Qui hi ha? Soc el Sam. Entra, entra. A veure qui viu en aquest estel. Oh, és un cotxe. Dalt del cotxe hi ha una nina que en repica els cascavells. 30, 40, l'ametlla, marganta, pinyol, madur. Ves-te'n tu, si tu te'n vas, nero, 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 si tu te'n vas, nero, nero, nas. Toc, toc, toc. Qui hi ha? Soc el Sami. Entra, entra. A veure qui viu en aquest estel. Oh, és un tren. Un tren petitó que corria. Un tren petitó que corria sense por. Qui vulgui venir, que s'agafi. Qui vulgui venir, que s'agafi en aquí. Un tren petitó que corria. Un tren petitó que corria sense por. Qui viu en aquests estels? Sorpresa! La sorpresa de la mama. La sorpresa del papa. La sorpresa del tiet. Oh, sorpresa! Sami, gràcies per venir en aquest moment. Sami, ets un angelet que ve del cel, viatjant amb coet per l'espai sideral. Especial, Samuel és ben cert, t'estimem.